I comencem avui al Veïns parlant de Mans Unides. Qui no coneix de vostès, segur, Mans Unides, són 60 anys d'ajudar a qui s'ho passa malament, de fer un munt de projectes a diferents continents del món. Pertanyen a l'Església Catòlica, per tant, és universal, cada diòcesi té la seva Mans Unides, però també aquí a l'Hospitalet, a través de la parròquia de Santa Eulàlia de Provençana, tenim un grup de gent que fan un munt de coses que ara explicaran i, en definitiva, sempre és per fer el bé. I una cosa que, mentre jo mirava tot allò que fa Mans Unides, em va agradar i molt, és que diuen que volen acabar amb totes les fams, no només la fam física que tots podem tenir en qualsevol moment, sinó que hi ha altres fams de moltes persones, de molts països, en vies de desenvolupament, que s'ho passen molt malament i que necessiten que aquestes fams siguin cobertes. Són moltes les coses que fan, segur que tot no ho parlarem, però intentarem que vostès, quan acabi aquesta conversa amb la gent, amb els nostres convidats, tinguin clar allò que és mans unides, allò que fan, i altres coses que, encara que no parlem, també hi seran presents. Per parlar-ne tenim el Paco Marro, que és responsable de projectes a les universitats de Mans Unides. Paco, què tal? Benvingut, gràcies per ser-hi aquí. Hola, bona. Un plaer. Elsi Tobar, de membre del grup parroquial de Santa Eulàlia de Provençana. Gràcies també per estar aquí. Hola. I Maria Vergés, també una veterana, també membre també del grup parroquial de Mans Unides de Santa Eulàlia de Provençana. Hola. Doncs, gràcies per venir també, Maria. Paco, 60 anys de vida. Déu-n'hi-do. Mm. Mans Unides té un prestigi impressionant. Mm -hmm. Jo dic que tot el que feu sí que no en parlarem, mm -hmm. perquè feu moltes, moltes coses. Mm -hmm. Però a veure, a nivell de Mans Unides Barcelona, Quina és la tasca principal, allò que dius, això és Mans Unides? Bàsicament és desenvolupar els dos objectius prioritaris que té Mans Unides, que és, d'una banda, sensibilitzar eh, per eh, sensibilitzar els països del nord de cara als països del sud, i que és educar pel desenvolupament, prendre consciència de quines són les causes de de la pobresa en el món, dels 821 mil milions que hi ha, 821 milions de de gent amb fam, i d'altra banda, eh fer projectes de desenvolupament als països del sud, eh. No? Està bé perquè és ajuda, evidentment, Exacte. ho necessiten. Promoció Uh -huh. però també desenvolupament. Exacte. Quan jo parlava amb tu, que portem molts dies parlant, uh -huh. és donar-los les eines uh -huh no tot fet, que està bé ajudar-los, però que tinguin les eines uh -huh. perquè després es puguin ells ajudar. Exacte. Seria això, no? Sí, és treballar d'igual a igual, és sí. rescatar, tu parles de diferents fams, no una la fam física, sinó la fam d'educació, la fam de justícia, la fam de, de reconeixement de la persona, i és eh, el que és específic de Mans Unides, igual que d'altres ONGs, però més és creure en la persona, que ja des de la seva llibertat i responsabilitat pot créixer. I nosaltres és donar-los la, la possibilitat de, de fer fer-ho, no? mitjançant uh -huh. els nostres projectes que van al 100% en aquesta tasca. No, no quedem pel camí. Eh, sí, sí no, perquè això és molt important. Uh -huh. És a dir, els diners sí van als projectes. Exacte. Això és evident, una transparència sí. total. Amèrica Llatina... Àfrica Às... Àsia. i Àsia, és això, és això. És a dir, sí. els continents on més sí. necessitat hi Companys que han estat per allà diuen, un euro que enviem nosaltres sí. es multiplica per 10 allà". No és al revés, no? Que de deu a arriba un és al revés, no? és. Mm -hmm. sí. Fantàstic. I sí. una mexicana. 12 anys aquí. Sí. Com entres, com llegas a Santa Eulàlia de Provençana, com et metes en este projecte parroquial de Manos Unidas en Hospitalet? Antes m'has dicho que tantas coses, digo, hace tantas horas la Elsie. ¿sí? A ver, resúmelo. Eh, a veure, yo... Eh, vols parlar català, eh? Per sí, mostrar, sí. Per demostrar que l'has après bé. Doncs ah, endavant. Doncs cap problema, puc parlar mexicà també. També, si vols. <laughs> endavant. Eh, doncs un dia vaig arribar amb el mossèn i li vaig, li vaig comentar la meva necessitat de, de voler fer alguna cosa per, per ajudar a la parròquia i per donar el meu temps. I justament, Mans Unides havia trucat i havia comentat que, que volia formar un grup. I vam començar, vaig començar amb la Maria i amb el seu marit, i ells sempre va, van estar amb mi, amb les meves idees. I el que vam començar a fer és eh, donar a conèixer aques, aquests projectes que fan Mans Unides, donar a conèixer a, a la gent que ve a la missa. Perquè és molt important que, que la sensibilització que fem amb la gent no sigui únicament perquè ens doni els diners, sinó perquè es coneguin que, que aquesta ajuda que ens donen eh, s'utilitza de forma real i que s'utilitza per als projectes que ens diuen sí. que no només és eh, una il·lusió. Sí. Doncs, com a grup vam anar a creixent a poc a poc. Mm -hmm. Ara som, 12, 10. Uh -huh. Ah, déu déu. déu n'hi do, però feu feina per vint. <laughs> però, però la gent que està amb nosaltres és gent que, encara que no estava um, dintre del grup, sempre, uh -huh. va, sempre ens va ajudar. Les catequistes eh, no deien estic al grup, però sempre estàvem amb nosaltres. I ara ja ja som un grup Bé, molt gran. Ara parlem. I Maria, a veure, a veure, ja has vist quantes coses ha dit, ha dit la LC, i... Ara estem a prop de l'advent, sé que teniu una cistella, és a dir, parlem amb exemples pràctics, no? Allò que feu per recaptar uns diners, que òbviament van després a Mans Unides Barcelona, i Mans Unides Barcelona ho inverteix en els diferents projectes. Uh -huh. Un dia a dia normal de la feina que feu, i preparant aquesta cistella que tanca el dia 22, no? El dia 22 és el sorteig. Doncs pues va, expliquem. Eh? O sigui, nosaltres fem la cistella d'advent perquè anar a la parròquia hi ha l'esplai, l'esplai oasis, mm -hmm. i llavors fan una cistella de Nadal ells. I llavors, esclar, perquè no sigui el mateix, que tothom compri per torrons i així, el que fem són objectes. Sí. Eh? Més que res, objectes que siguin decoratius de Nadal. Eh, S'impliquen persones que els ha tocat ja la cistella i fan alguna cosa de ganxet o el que sigui i ho donen. Mm -hmm. S'impliquen catequistes. Els comerços. I després, els el que hem també. fet ara últimament, els dos últims anys, són els comerços del barri. Sí, noteu que el barri a poc a poc va ajudant, Elsi? Sí, sí, sí sí, no? sí. sí, la gent, quan, quan li parles de, de Mans Unides, doncs ara ja li sona, perquè altres anys hem, hem pogut estar al, al carrer, saps? Al, a les festes del barri, sí. Sí, no? Sí, sí doncs ens han deixat dos o tres anys. Sí, mm -hmm. al principi. Al principi. Però ara no ens deixen. No, ara no ens deixen. Bueno. Però portàvem coses de Mans Unides, mocadors, mm -hmm. eh, coses amb, amb el logo de Mans Unides. Per cert, eh, una de les dues, va, ensenyem el mocador, ja que ho has dit. Va, va. Perquè aquí, en un mocador, en Paco, es veu allò que feu, mm -hmm. a una neu. Mm -hmm. Aquí tenim Paco, els tres continents que hem dit. Sí. El món és molt gran, però teniu l'Amèrica Llatina, tenim l'Amèrica Llatina, com dic, tenim Àfrica i tenim Àsia, no? Aquí tenim, en definitiva, tota la feina que feu. Per tant, jo crec que és molt maco i ja està, que es vegi. I Paco, com funciona aquestes Mans Unides Parroquials aquí de l'Hospitalet. Esteu contents i orgullosos, suposo. Estem posi. contents perquè és un grup parroquial solidari i universal, en el sentit que, eh, a més a més d'estar de, de tots tres al grup parroquial, la Elci col·labora en el Departament de Parroquies de la Delegació i jo estic al Departament d'Educació de, pel Desenvolupament Universitats. No? Uh -huh. I a més a més, eh, bueno, que estem fent tota una tasca a les universitats, que el dia 14, passat demà, fem una jornada a, a la Pere Tarrés sobre sí. precisament els criteris de de, de selecció que ens han demanat dels projectes i tal, no? I, i, a, i a més a més tenim nosaltres un projecte des d'aquí, de, des, del, des de la parròquia, que un, eh, un prevere d'aquí, que està a Equador, ha fet un projecte sobre la, ara, la xacra. Ara ho veurem també, tenim de, fotografies eh? de, I, de l'Equador, del exacte, Mossèn Ixai, no? us no diu? I, el... Mossèn Ixai, Córdoba i aquí és un exemple de que aquest criteris els criteris de de com s'ha anat construint aquest projecte és un projecte eh que va a la gent més de que està més allunyada va a reforçar la xacra va reforçar aquí Aquí tenim les fotografies Les imatges de com parteix d'una necessitat real sí. en, la que, eh, en la que la comunitat després les necessitats es recullen i eh, s'aporten cap aquí les necessitats que hi ha no? Aleshores, la xacra són aquestes són aquest, aquests terrenys que estan al costat i que porten més la dona, i la, seria com una, una espècie de jardí gran, no? i aquí es vol pues, eh, potenciar que la dona pugui cultivar tant el plat, tant el cacau, comercialitzar-lo i mantenir, mantenir l'economia de la casa. No? Sou conscients que vosaltres que lluiteu contra les causes que provoquen mm, aquests mm. problemes, contra aquestes xacres, com tu dius molt bé, Paco, que lluiteu contra molins de vent, uh -huh. perquè, clar, sistemes, uh -huh. corrupció a molts d'aquests països, uh -huh. tot està eh, enquistat, uh -huh. depèn del que toca, està amenaçant, per desgràcia sabem d'allò que estem parlant, sí, sí. però vosaltres continueu, moltes vegades jugant-se la vida, mm -hmm. com aquests mossens que estan sí, allà o sí, gent sí. que va allà sí, sí. a treballar-hi. Mm -hmm. Però no defalliu, és a dir, teniu molt clar que cal lluitar contra ah. les causes que provoquen aquests problemes. Sí. Ajudar-los, però que es puguin solucionar. Mm, costa, suposo molt, però bueno, la, la intenció i la feina existeix. S'intenta sí, que siguin projectes sostenibles en el temps mm -hmm. i, per tant, que ells assumeixin la seva responsabilitat. Eh, nosaltres el que fem és eh, treballar en contraparts allà que estan arrelades al terreny, que coneixen les necessitats i que per tant donen confiança. Una de les, de les, un factor d'èxit és aquest, tenir contraparts que no són flors d'un dia sinó que estan arrelades allà. No? I, i, eh, I nosaltres som conscients que dels 821 milions ara estem assumint dos milions i pico de gent a la que podem assistir, però que bueno, al llarg dels 60 anys han estat milions i milions. I estem fent una tasca que és el que des de vegades des d'aquí pensem. Per què no ajudem a aquesta gent en el seu lloc, que no hagin de fugir? Perquè no és l'efecte llamada, no. és l'efecte pobresa, l'efecte hambre. És natural. Que, si tinguessin gent... allà Exacte. les coses que tenim aquí, Exacte. ningú vindria. Exacte. Eh? O sigui, estem responent a la iniciativa de que les primeres dones, perquè és una organització femenina espanyola. Sí, no? això és veritat. O sigui, la proporció que tenim a la desproporció que tenim aquí de dos a dos, no. no. Eh, és, eh, fins als anys 90 eren únicament dones i als anys 90 van començar a entrar sí. homes a l'organització. No? Uh -huh. Però que, bé, bueno, que estem molt satisfets de que aquest 0 i pico per cent, però són dos milions, ja no és una goteta, parles de dos milions de persones que li estàs tornant la seva dignitat. Projectes no? d'aquest any? D'aquest any pràctic. estem treballant sí. amb Togo, un projecte de Togo, i un projecte de, de Togo d'augmentar un centre educatiu, eh, s'està destinant, i un altre un projecte d'Etiòpia de seguretat alimentària. No? Eh, I aquest que s'està desenvolupant aquí, en concret eh, de, des, del, des, de la, des de la parròquia a Equador, eh, és també un projecte de seguretat alimentària i de comercialització de béns. No? Vull dir, d'assegurar el, el sistema alimentari la nutrició, l'educació, perquè també s'impliquen a, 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 a escoles que s'integren com a col·laboradors. No? col·laboradors. Parlaves d'escoles, i aquí les tenim. És a dir, la sí, feina, és a dir, exacte. aquí en imatges estem mm. veient allò que tu estàs dient ara mateix. No? Sí. També a Etiòpia, que tenim un metge pediatre, que sí. el veurem ara, que hi ha fotos amb vosaltres de la parròquia, sí, sí. que també estan fent un treball impagable d'assistència mm -hmm. mm -hmm. i d'ajudar mm -hmm. i de formar suposo també, una altra sí, vegada el que diem sí. formar, és a dir no només ajudar, sinó que quan marxem, els d'allà, els metges que queden allà, sàpiguen o tinguin les eines tant de boca sí, sí per saber curar moltes malalties que estan provocant matances sí. i que aquí en canvi el primer món es curen sense cap problema. Sí. Devolver la dignitat els sí, que és es molt, eso és es també manos unides, devolver la dignitat. Qué bonito, no? Quan uno, con su trabajo, sabe que está devolviendo la dignidad a personas que han perdido possiblement, la desgracia de nacer en un sitio i no nacer aquí, per exemple és així, no? ¿Cómo sentís cuando vosotros veis que esos proyectos que estáis trabajando, luego Paco os dice, mira, hemos hecho esto, uno dice, me voy a dormir contento, ¿no? que mi trabajo ha valido la pena? Claro, es que es, o sea, es muy es gratificante uh -huh. que aunque, aunque tú no puedas ir a esos sitios y no puedas dar tu trabajo y no puedas hacer el trabajo que hacen los que están allí, al menos tú con, pues, con los pocos recursos o con la poca ayuda que puedas pues participas en, en esa evolución y en esa recuperación de la dignidad. Uh -huh. Es muy bonito también que, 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 que seas parte de, de, ese, de ese proceso. Claro. También eh, creo que es, que es bonito que, que como parroquia eh, pues nos vayamos fusionando, ¿no? porque nuestra parroquia es, es como una gran hermandad. Uh -huh. o sea, vamos haciendo muchos, tenemos muchos grupos, pero vamos haciendo muchas actividades. Que, que lo que quieren que como grupos parroquiales es lo que realmente se busca, que lo que quieren es que la, la gente que asiste a las iglesias pues se conozcan se, se aprecien no que, que el cariño vaya por todos ¿no? y entonces así puedes ir a ayudando a todos claro. ¿no? yo creo que la finalidad de los grupos parroquiales y por eso Manos Unidas eh, tiene su grupo parroquial allí porque claro. su intención es que Que seamos manos bueno, unidas, i, que i, estemos juntos. I Paco, i tant de bo que s'arribés a més llocs, més no. grups parroquials, sí, més sí, feina, sí. més I, diners, i més, a, més família, com diu Elsie, més recaptació. Que augmentin voluntaris, socis, no? bàsicament són voluntaris. Però, però... teniu socis, sí. contractats, col·laboradors, cadascú fa la seva tasca i feina. Els contractats en la nostra organització és un dos i pico per cent. Eh? Molts voluntaris, sí, socis sí, i gent sí. que hi col·labora, sí, és així, no? sí, sí. En total, quants? Quanta gent forma la gran família de Mans Unides Serien aquí un... a la, la diòcesi de Barcelona? Bueno, en total són 5.000 i escaig a Espanya mm. de voluntaris, uns 70 i escaig mil eh, socis i col·laboradors però aquí estarem sobre uns 80 o per ahí, no? Mm. Eh, que sempre demanem que fossin més. El claro. tema... Eh, és, el mercat de les associacions aquí a, a, a Catalunya és molt important. Hi ha moltes organitzacions que la gent s'apunta. L'especificitat, jo diria que la, és com bé apuntar-se a Mans Unides per la seva credibilitat que té, la seva transparència, saber sí, que l'ajut la, arriba, no? I portem 60 anys ja que ens donen credibilitat que hi ha molt de reconèixer. Criteris de selecció de projectes. Sempre són ja veig els... que els... tenim poc temps, ja vaig són, són els pra... més, a preguntes claus. Són els, els més desafavorits. Sempre els que som el braç llarg de l'església, eh? el braç curt seria Càritas, i arribem eh, a la gent més desafavorida, a la gent que no arriben recursos socials, a retornar la dignitat en, aquests, en aquestes poblacions indígenes que, que, que s'estan que, bueno, que estan molt, molt trencades, no por ahí. I, eh, i es reconeix que, que la, per exemple, a l'Amazònia li hauríem de pagar impostos nosaltres, hauríem de pagar nosaltres, perquè dues vegades de, de les cinc que respirem eh, sí, són, venen d'allà. Per tant, és ser conscients que estem salvant el planeta en l'actuació la, de, de, de tot això. No? Però el, el criteri és implicar amb ells, que ells també responsabilitzen d'una part, que sigui mà d'obra, que sigui tal, que no, eh, que no és rebre i no fer res, sinó que ells també s'impliquen i, eh, i és un treball d'igual a igual. Nosaltres no som superiors amb ells, som d'igual a igual. No? I això és, ho consideren que és molt important i ells se senten reconeguts en la seva dignitat. No? I Maria, suposo que a nivell clar, més local, més de la parròquia, però què contenta, no? suposo, el teu marit, que ja, ja ha traspassat, treballeu plegats, ara tu, què contentes quan... Vosaltres aporteu un granet, eh? petitet granet, granet de sorra. Granet. Però que, suposo que, que quin orgull, no? Sí, sí tu arribes a casa i dius, he ajudat, he fet el bé, fantàstic. Sí, sí. A part de Mans Unides, col·labores a altres llocs també, de la parròquia, fer altres coses o què? Bueno, sí. Sí. <laughs> sí, he fet molts anys que t'aquessis pels nens de primera comunió i ara faig per de confirmació. També. Sí. Bueno, I un dia, Elsie, d'aquí uns meses, vendràs con tu esplai. Claro. <laughs> faltaria. Sí. També, finançament. Paco, com es financia Mans Unides? El finançament és bàsicament de, de, de la recaptació que es fa de fons privades, de, de, fons, de fons públics, és, és molt minso, i, i també, també el finançament s'està incrementant de legats o de donacions, també s'estan en, arribant últimament. Eh, però bàsicament és això. Eh, I pensem que és una tasca a llarg termini d'educació de, pel desenvolupament de sensibilitzar. No? A les universitats estem trobant molta molt bona rebuda de, de formar professionals que tinguin el xip Eh, ja de, de la solidaritat, de la generositat... Això és bo. Els joves de, de i col·laboren, s'hi apunten, Paco... Eh, això voldríem que, que els joves volen i es trobar maneres d'acollir-los i de, o sigui, la crida que faríem seria un jove que tingui sensibilitat i vulgui un lloc on, on es pugui, on pugui desenvolupar aquestes inquietuds, Mans Unides li obre les portes. No? hem dit que faríem uns 18-19 minuts i sí. han passat. Que ens hem deixat fotimer de coses, també ho sé. Mm. Però bueno, i moltes vegades acabo així. Paco, alguna cosa que vulguis dir, que diguis, mira, això ens ho hem deixat i vull destacar-ho. Sí. Bueno, que si, que si algú es vol apuntar, doncs pues que... Sí que, que vingui a, a, la parròquia, que vingui a la parròquia i que, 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 que sigui ja d'Hospitalet, eh, de, a prop, a qui ens té, no? que, eh, i que puguem ampliar aquest grup parroquial i altres grups parroquials. La nostra il·lusió seria fer una, eh, una, una comarcal de Mans Unides per aquí, per l'Hospitalet. No? I, que... Elsie, sí, Maria, el felicitem, no? Que fa sí. tres dies que va ser sí. avi. Mm. Paco, el ja tens un fei, net sí, aquest dissabte, el eh? Diego, la teva filla. Sí, senyor, el Diego, Diego, es diu. Diego, sí Tot bé, la mare i el nen, sí, va, fantàstic. Buen estupendo. <ríe> <ríe> Paco, un plaer, gràcies. Elsie, sí, Maria, avui. a continuar amb aquesta tasca tan important que feu mm, a Mans Unides mm, per molts anys, que augmenti, que la cosa baixa més i bé. Bueno, casa vostra, veïns, com vulgueu, aquí podeu venir. Gràcies.